Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Ràdio Adrian a la Catalunya Lliure. Diu la llegenda que un dia la veritat i la mentida es van creuar. Bon dia, va dir la mentida. Bon dia, va contestar la veritat. Quin bon dia, va dir la mentida, eh? I llavors la veritat va treure el cap per veure si era de debò. I ho era. Bon dia, diu, un dia bonic, va dir llavors la veritat. Encara està millor el llac, va dir la mentida. Aleshores la veritat va mirar cap al llac i va veure que la mentida deia la veritat i va assentir. La mentida va córrer cap a l'aigua i va dir, l'aigua encara està millor, nadem. La veritat va tocar l'aigua amb els dits i realment estava bona. I va confiar en la mentida. Totes dues es van treure la roba i van nedar tranquil·les. Al cap d'una estona la mentida va sortir, es va vestir amb la roba de la veritat i va marxar. La veritat, incapaç de vestir-se amb les robes de la mentida, va començar a caminar sense roba i tots s'horroritzaven en veure-la. És així com, encara avui en dia, la gent prefereix acceptar la mentida disfressada de veritat i no la veritat nua. Soc en David Reventós, aquest és el capítol 54 de Radio Adrian, que fem a KA Radio, The Voice of New Music. Aquest capítol el vull dedicar amb un carinyo i amb una intenció molt especial en una persona que és al mateix temps heroi nacional, col·laborador essencial del projecte Directe 68 i de Radio Adrian i un amic fidel. És en Xavier Segovia Muñoz, que porta la web, que és responsable de xarxes, que edita i fa mil coses perquè Radio Adrian us arribi a tots, i un professional del sector de la informàtica i la comunicació com n'hi ha pocs. Per tant, serveixi aquest programa com a petit agraïment pel que el Xavi aporta a aquest projecte, és a dir, pel que el Xavi aporta a la independència de Catalunya i al restabliment de la llibertat i de la veritat al nostre poble. Avui parlarem de la Setmana de la Resistència, després parlarem del nou govern espanyol, parlarem, si sempre diem que aquest programa és per adults, doncs aquest potser és encara una mica més, parlarem del que ens va ensenyar Paul Watzlawick, que és sobre com comunicar, i una cosa específica es diu la il·lusió de l'alternativa, que és com ens manipulen donant-nos falses alternatives perquè triem coses que totes ens perjudiquen. Parlarem, com no pot ser d'altra, d'aquest vídeo de primera dels presos, aquest muntatge que ens han fet arribar. Parlarem de Rubén d'informàtics.cat, que era el que havia de desmuntar Arrimadas i Rivera i havia de fer un trau a Ciudadanos, que al final va quedar no res, bueno, no res, no, va quedar en el programa de Pandora Buscadores on vam coincidir. Coincidir, diguem, vol dir que els dos hi érem. Val? Sí que ell al final va coincidir amb el que jo deia, però diguem que qui no hagi sentit aquell vídeo, millor que el repès. Que també parlarem una mica de Wikileaks en relació a... perquè Wikileaks el menciona ell, Wikileaks i Soros, i és un tema per parlar-ne. Parlarem una miqueta del 17 d'agost, perquè també és un tema que ell menciona, és a dir, res del que va comentar ell es manté, però sí que coses a les que ell fa referència, com Wikileaks, Soros i els atemptats de Barcelona el 17 d'agost, sí que val la pena parlar-ne. I acabarem una mica d'agraïments, perquè aquest programa és potser el més coral que hem fet, perquè té aportacions de moltes persones, algunes no mencionarem perquè no els hi hem demanat permís per poder-ho fer. Per començar, recordar-vos que podeu contactar amb nosaltres a info@directe68.cat, que teniu la pàgina de resistència independentista Directe 68 o la meva personal, de David Reventós, que ens teniu a totes les xarxes socials i a la web de directe68.cat. D'acord? Per totes aquestes vies és la manera de canalitzar els que realment vulgueu la independència, perquè per dur que sigui, i heu d'assumir que nosaltres venim d'on sou vosaltres. Per tant, la posició dels independentistes desmuntadors del procés, perquè cal entendre que el procés és l'estratègia espanyola per matar la independència, doncs venim d'on sou vosaltres. Per tant, no és que siguem ni millors, ni més intel·ligents, ni res, només que ja hem vist alguna cosa que vosaltres encara no heu vist. Per tant, us esperem. La Setmana de la Resistència ha anat farcida de moments per nosaltres importants i que sabem que quan haurem guanyat serà una setmana que mirarem enrere amb especial carinyo. Com deia, el dimarts va estar molt bé poder estar al programa número 19 de Pandora Buscadores, presentat per l'Àlex García. Vaig coincidir també
amb en Jesús Gabriel i, com deia, i comentarem després, amb en Rubén d'informàtics.cat. Va ser una oportunitat de poder seguir explicant la veritat sobre la mentida del procés. També ha estat interessant poder fer una entrevista amb en Roger de Quit Internacional Ràdio, cosa a la que hem arribat gràcies a en Josep Maria, que és col·laborador important a La Resistència i a Directe 68. Per tant, animar-vos a tots a que aporteu valor de la manera que sigui. A vegades no cal ni donar la cara, podeu ajudar que el missatge es difongui, podeu deixar butlletes a la ràdio, podeu fer mil coses. I aquesta entrevista és un podcast que es publicarà dilluns, ja us ho farem saber. Dimecres, molt especial tenir el contacte amb els oients d'aquest programa i compartir amb unes 15-20 persones, de les quals era una barreja molt interessant. Gent ja convençuda al 100%, gent que s'acaba d'incorporar al projecte i encara necessita enfortir els seus arguments, i persones que encara dubten o eren escèptiques, i algunes de les quals, que no vol dir que el fet que hagin fet això doni per assumit que ja són amb nosaltres, però que han fet aportacions en aquest programa. Per tant, va estar molt bé i us animem a tots a que vingueu a veure'ns per aclarir els vostres dubtes, per enfortir els vostres arguments, per tenir un contacte personal, per poder veure que tot el que diem és veritat. També aquesta setmana hem estat a Nostra Televisió per segona vegada amb el Marcos, i allà hi van intervenir Quien Está Detrás i un altre oient que es deia Sac. I allà, doncs, en un entorn de respecte, vam poder col·locar la independència de Catalunya, que és necessària i irreversible i que vindrà només de mans de Directe 68, poder-la integrar en una lluita més global de guanyar totes les lluites perquè 7.500 milions d'habitants del planeta tinguin una manera més digna, més veritable i més justa de viure. Per tant, agrair-los amb ells i agrair a Miguel Celades, amb qui mantenim un contacte molt cordial, que ens ha posat en contacte perquè així fos. Per tant, ja ho veieu, una setmana farcida de contacte amb la gent d'aquest país i d'altres països. També vam fer el show de Chris Everard i, per tant, 7 impactes, i encara continuen tots els mitjans de comunicació de Catalunya, processistes, no donant-nos a veu. El plantejament actual és, estem preparant poder fer parades al carrer per tenir contacte directe amb vosaltres, i estem posant en marxa un sistema per poder fer conferències per tot el territori perquè la veritat arribi a l'últim racó de Catalunya. Val, fins aquí la presentació, entraríem al tema del nou govern espanyol. Entrem, doncs, en el tema del govern espanyol. A veure, ja sabeu, els que seguiu aquest programa, que tots els partits de l'estat espanyol, del règim autonòmic català, tots són els mateixos gossos amb collar diferent, si és que en català es pot dir així. Per tant, res a celebrar d'un canvi de cromos, d'un canvi de titelles entre el PP i el PSOE, perquè els dos són còmplices d'ETA, del GAL, de la submissió de Catalunya i de tot el que li vulgueu dir. Per tant, res a celebrar. És més, com ja sabeu, és més fàcil que ens enganyin aquests, perquè els altres que van tan i tan de cara, és més difícil que ens la pugui escolar el PP que no pas aquest PSOE. Però bueno, un PSOE de Pedro Sánchez, que ha anat a les reunions de Bilderberg, o de Felipe González, que, com ens va explicar Grimaldos, és agent de la CIA, o tot el que li vulgueu dir. I encara que ja sabeu, els que ens seguiu, que el 155 és comèdia, i en parlarem després, però donar suport a aquest govern, que a part ja vam dir que si hem declarat la independència no s'entén gaire què hi fan encara a Madrid, hem tingut el darrer esperpent amb el nou govern que han avançat. Bueno, s'ha entrat en dues figures, la de José Borrell, que un, si arribés de lluny, no sabria si és del PSOE o de Ciudadanos, perquè sabeu que ha estat molt present a les manifestacions unionistes, i, home, com a canvi, com a modernitat, que ens repesquin aquest xenòfob anticatalà o infectat d'autoodi, perquè ell tècnicament n'és de català, doncs, home, és fort. Però potser és difícil, perquè és com diem a vegades, el més fort és que dius, bueno, frena, perquè com que és tot tan fort, no saps, per posar medalles de lo més surrealista s'haurà de fer per fotofines. Però també molt fort que el ministre crec de Cultura sigui, ja hem arribat al ridícul màxim, Màxim Huerta en concret. Ja que un tertulià de programes del cor sigui el ministre de Cultura, ja és molt definitori del país i de la concepció de la cultura que té. Però és que, a més, per si fos poc, té tuits dient me cago en el independentista de mierda o una cosa d'aquest, estar en aquesta lliga, si no és això, però és que a més se n'enfumen, aquí la meva mare ha tingut incidència, se n'enfoten de nosaltres a la cara, perquè
Si una periodista ha tingut paper destacat darrerament en aquesta farsa del procés, és Anna Rosa Quintana, ja sabeu, quan Espanya va ordenar Puigdemont i Comín que es deixessin el mòbil davant de les càmeres de Telecinco i va haver una estirella ronça amb Anna Rosa fotent-se de Puigdemont i a la inversa. És el mateix equip, eh? O sigui, això ho marca el guió. És com els boxejadors aquests que es provoquen a la roda de premsa perquè això fa que pugin les apostes i que hi hagi més gent pagant per veure el combat. Per tant, res d'això ens ho hem de creure. Doncs que ens posin un tertulià que fa aquests tuits antipendentistes com a ministre de Cultura és un senyal de que no canvia res, si canvia és potser pitjor. Però aquí, sempre, per dir generalitats imbecilitzadores, ja teniu tota la resta de mitjans de comunicació de Catalunya. Igual que per treballar per Espanya disfressats de processistes, ja teniu tots els partits que no són directes 68. Per tant, aquí, com sempre, hem de fer l'enfocament una mica diferent. Jo, tot i ser llicenciat de dret, com que no ens explica gairebé ningú les coses, perquè en cap veritat te la regalen, és a dir, res del que jo sé del procés català l'he après ni de VilaWeb, ni de TV3, ni de Catalunya Ràdio, ni d'enlloc. Les coses que vull conèixer del meu país me les he hagut de guanyar parlant directament amb els protagonistes, fent-les jo mateix amb la vaga de fam i som a donar la informació directa, o anant a buscar tècniques de manipulació de les que parlarem després, fora dels canals de propaganda que ens arriben. Perquè la moció de censura tingués èxit, havia de tenir majoria absoluta. Majoria absoluta vol dir 176 diputats de 350 que hi ha al Congreso. Si de 350 diputats i restes els 169 del PP i Ciudadanos, que ja se sabia que votarien en contra de la moció, ja només en queden 181, i anem justets. Però és que Democràcia i Llibertat, que va ser la marca durant aquells 15 dies, perquè això de Convergència ja comença a requerir un manual per explicar tots els noms, sembla ja aquesta gent que té perfils falsos, doncs els noms falsos de Convergència, doncs Democràcia i Llibertat en té 8 i Esquerra en té 9. És a dir, si a 181 que ens en quedaven n'hi restem o 8 o 9, qualsevol dels dos, la moció de censura era impossible. I aquí, tristament, ja tornem a estar en lo de sempre. Tornem a tenir gent que són els més inútils de la història de la humanitat, que quan han de fer primer ministre president de l'estat espanyol, uns que han recolzat el 155 i que diuen que el teu president és xenòfob, li regales els vots perquè sí i després poses cara d'ofès quan et diuen que hi ha el Borrell i l'Huerta. Escolta, els que hem negociat alguna vegada alguna cosa i realment treballem pel que diem defensar, clar, el problema és que aquests treballen per l'enemic, eh? Però tu mai dones recolzament a algú que el tens agafat per allò petit que hi ha entre les cames, bueno, petit, petit tenen aquests, els que plantem cara això no és exacte. Però quan tens algú que depèn absolutament de tu, tu no pots fingir sorpresa quan et col·loca algú que tu no acceptaries. Tu exigeixes que durant la moció es publiqui el govern. Ningú, ni tan sols els polítics processistes, serien tan inútils de regalar els vots per després trobar-se la sorpresa de Borrells i Huertas. Això només s'ho pot creure una persona que mai hagi negociat i que faci un acte de fe absoluta com que acostumen a fer els processistes. És que ja dic, ni tan sols van jugar... Sembla que no hagin après res de les CUP. Les CUP amb 10 en va fer ballar 62 de Junts pel Sí, i aquests que junts en tenen 17 contra només 84 del PSOE, és que no han après res de totes les juguesques que els ha fet la CUP aquest temps? O és que cobren per no prendre'n? Més aviat serà això. I què dir de Podemos, també? És a dir, tu tens 69 escons i el PSOE només en té 84, que si tu fas veure que ja has arribat a un acord amb Esquerra i amb Democràcia i Llibertat, resulta que tu n'aportes 86. És que pràcticament pots dir que o va president Pablo Iglesias, Déu-nos en guard, o t'han de donar la meitat del govern. I aquests que van a ganivetades dintre del partit per un càrrec, aquests han regalat els vots a uns que diuen que són la casta i etc. És que fa molta vergonya haver-ho de dir. Per tant, aquest govern, ara suposem que hi haurà algunes andròmeres, hi haurà algunes gominoles per acontentar els catalans, i tot avança cap al fi que ja hem dit, val? De fer un referèndum trampa o alguna cosa que s'inventi. Per tant, és molt senzill, i això ho entronquem amb el punt que ve ara. Estem parlant de manipulació a gran escala del poble de Catalunya,
i, feliçment, ara tenim aquesta ràdio, Ràdio Adrian, i ara tenim directe 60. Perquè fins ara, per dur que sigui, no teníem res. Només el poble. El proper punt és parlar de la il·lusió de l'alternativa o de com ens manipulen. I això és una aportació a les teories de la comunicació que li devem a Paul Vaslavik, de que ens apunta en com pots manipular una persona, però això és extrapolable a una societat, oferint-li alternatives limitades per donar, per fer-li la il·lusió que ella està triant, però com que tu ja has exclòs les coses que serien beneficioses per aquella persona o aquella societat, ell té la sensació que ha triat, però en principi el que has triat ets tu. I ell o allà es donen uns exemples de si un nen li dius, mira, què t'estimes més? Escombrar o rentar els plats? Ja li has exclòs que puguin anar a jugar o que puguin anar a fer el que ell hagués triat i segurament en tria una o n'acabarà triant una amb la sensació que ell ha triat. I no és el cas. O un altre exemple que dona és oferir-li un nen de dir, mira, és que estàs malalt i o t'hem de posar 4 injeccions, o ara m'han arribat una de nova, que és una només, eh? I què fem? Vens 4 dies seguits o fem aquesta d'una? I el nen, clar, tria una injecció, que era l'única opció real, perquè l'altre s'ho havia inventat el metge per manipular. I és bo perquè en les aportacions psicològiques això diu, però s'ha d'anar al santo, perquè això només s'ha d'aplicar en casos que sigui beneficiós pel receptor, suposant, perquè aquí entraríem al tema de la medicina i no el tocarem aquí, que aquella injecció fos el que necessita el nen, està fet en el seu favor perquè accepti una cosa que necessita. No és el cas del que estem parlant en política. I aquí entrem ja a posar exemples clàssics de com, si no estem desperts, els psicòlegs i els sociòlegs, que en molts casos treballen pel costat fosc del món, ens manipulen. Quan ens fan triar entre PDeCAT, Esquerra o CUP, no podem votar cap independentista, perquè a nivell de cúpula cap d'aquests tres és independentista. Quan ens donen la il·lusió de l'alternativa, que és com es defineix aquest fet, d'haver de triar entre el PP i el PSOE, l'únic que ens interessa als independentistes, que és la independència, no hi és en aquesta tria. Quan en altres nivells fan que s'hagi de triar si va ser ETA o va ser Al-Qaeda qui va fer els atemptats de l'11M a Madrid, no podem encertar mai la veritat, perquè la veritat és que va ser la OTAN, com ja hem explicat algunes vegades en aquest programa. Quan ens obliguen a recolzar els que posen creus grogues o els que treuen les creus grogues, han exclòs l'alternativa única digna dels independentistes, que és negar la dialèctica del llaç groc i recordar que això va d'independència. I així no pararíem. Per tant, no caiguem en la il·lusió de l'alternativa, perquè, em perdó, però és que fins i tot una mascota és capaç de triar entre dos tipus de menjar que li ofereixen. I així mai podrà triar el que potser li agradaria més amb ell. No, no ens podem limitar a ser animals de granja que trien entre dues coses que els grangers del món han triat per nosaltres. Hem de ser capaços de formular les nostres pròpies alternatives i organitzar-nos per ser capaços de dur-les a la pràctica. Parlant de manipulació, parlant de com juguen amb nosaltres i parlant del que és aquest gegantí show de Truman, també anomenat procés, aquesta setmana el MacGuffin que deia Hitchcock o la xarlotada de la setmana és el vídeo consentit dels, diguem-ne, presos Junqueras i Forn. També hi ha un cameo de Romeva, em sembla. Un vídeo que ens venen com a no consentit i a sobre centren el fet de dir pobrets la seva intimitat. A veure si ens entenem. Aquest vídeo, primer, està fet amb dos dispositius diferents. Són multitud de vídeos amb dates diferents. Les posicions de proximitat, etc. Aquest vídeo, qualsevol expert, i nosaltres ho hem mirat amb un, ens diu que aquest vídeo és editat i és consentit. Per tant, hi ha res de vulneració de la intimitat, però és que, a més, centrar-ho en el tema de la intimitat és demostrar que no tenim la dinàmica de conflicte activada. Perdó, però això és Dinamarca en un moment de bonança econòmica o estem parlant d'un conflicte pràcticament bèl·lic però sense armes, però parlem d'un conflicte per la subsistència de Catalunya. Vosaltres creieu que era el tema d'interès fonamental a les portes de Barcelona el 1714 al respecte a la intimitat o hi havia altres prioritats com la subsistència de la nació i de la pròpia vida?
que no veiem que ja ens han fet això de l'aplicació de la il·lusió de l'alternativa que ens deia Waslavic. O sigui, ara hem de decidir si és invasió de la intimitat o no és invasió de la intimitat, quan això del que es tracta és un muntatge. Un muntatge per beneficiar-los i un muntatge que té un motiu molt clar. Des de Directe 68 i des de Radio Adrian i en general des de la resistència independentista catalana som els primers que de manera argumentada, consistent, persistent, hem explicat que els presos estan a dins per protegir-los i seguint ordres dels seus amos espanyols. I això ja ha activat les alarmes, com demostren dos fets concloents. Ja vam parlar la setmana passada com Francesc Marc Álvaro ens va atacar des de l'Espanyolíssima a La Vanguardia dient que, oh, que valents la resistència, negant que hi hagi presos. I ara, una setmana després, treuen un vídeo per pretendre demostrar que sí que són a la presó. És que nosaltres no hem dit que no siguin a la presó. Nosaltres hem dit que són a la presó per protegir-los, perquè la gent no sigui conscient de la seva traïció i seguint ordres. És a dir, no hem dit ni que no hi siguin, que és una cosa de les que falsament se'ns acusa, ni de que hi siguin per voluntat pròpia. Home, sí que un pot tenir la voluntat pròpia de que no sigui reconegut com a traïdor i no la justiciïn pel carrer. Això sí que un acostuma a preferir passar uns mesos a la presó escrivint les memòries, jugant a tennis o donant classes de filosofia grega, que no ser linxat pel carrer quan és descobert per traïdor. Des d'aquest punt de vista sí que és voluntari. Per tant, és moment d'alegrar-se. En aquest vídeo té un receptor directe, és a dir, que són tots els que encara no esteu activats en la lluita per la independència i continueu sent espectadors del llaç groc, i és un missatge de dir ja sabem el que esteu pretenent, esteu mirant de despertar els independentistes per fer la independència, i és una operació de contraintel·ligència dirigida a neutralitzar la resistència. Però mireu que és curiós, ja aquest vídeo ha sortit fa no sé quants mesos, ja 6-7 mesos que són a dins, i resulta que ara fa una setmana surt Francesc Marc Álvaro a fer de mamporrero del règim espanyol, i ara surt aquest vídeo. Home, el temps és molt essencial a la vida, no? No penseu que és una mica massa curiós en els temps? Durant 200 dies no hi ha vídeo. Nosaltres diem que això és un muntatge, surt Marc Carlo i ara surt el vídeo. Home, no és un tema de voler veure tres peus al gat. És que negar-se a veure això sí que forma part d'una fe cega, la fe cega clàssica processista. Per tant, no és que ens n'estranyem, eh? O sigui, que una cosa et sàpiga greu, t'indigni, et faci preocupar per l'estat del nervi de la nació catalana i dels éssers humans, no vol dir que et sorprenguis. Són dues sensacions diferents. Sorpresos no, però tristos i preocupats que hi pugui haver un sol català que no entengui que això és un muntatge per afavorir-los i per falsament demostrar que el que diem nosaltres no és correcte, ho hauria de veure tothom. Tres coses més al respecte. Les dates no coincideixen i algunes són molt curioses perquè són anteriors a l'1 d'octubre. Jo no dic res, perquè també quan ho comentàvem preparant fer aquest programa diem, home, no són tan tontos per haver-se deixat les dates. Però no és qüestió de tonteria i és una cosa també que parlàvem amb l'equip de redacció de fer aquest programa. Quan tu portes anys enganyant a la gent de Catalunya perquè tens tots els partits polítics, tots els mitjans de comunicació, les cúpules dels Mossos, el síndic de Greuges, tot el que és poder a Catalunya treballa per Espanya i els únics que treballen per Catalunya som els que fem rangs subalterns, per tant, si no heu arribat a res en política, si us han fet la vida impossible, perquè sou patriotes i sou honestos, ara sabeu el per què. Per arribar a dirigir mitjans de comunicació o partits polítics a Catalunya, cal ser un traïdor al servei d'Espanya. Per tant, si vosaltres no heu arribat mai a res en els àmbits que hem dit abans, us estem esperant a Directe 68, perquè aquí sí que valorem el patriotisme i el talent i la honestedat, cosa que en el règim processista franquista no. Per tant, queda clar que aquestes dates requereixen una explicació, perquè hi ha unes dades que no corresponen amb l'actualitat, que si lo normal seria que les haguessin tret, però com que fa tantíssims anys que ningú els hi replica res, s'han tornat deixats. Si no, per què farien les coses tan malament com les fan, que fan servir Matthew Tree per encobrir les circumstàncies de la mort, de l'amor i el Casals, i el mateix Matthew Tree per ajudar que a mi em tanquin? Home, si no fossin tan deixats, perquè fa anys que ningú els hi esmena la plana, farien servir dues persones diferents, no? O no farien servir Casado per amenaçar Puigdemont i Casal per amenaçar Torrent, no? En farien servir dos de diferents. Per tant, aquestes dades requereixen aclariment, però en si mateix el que requereix aclariment és que Albert Llimós, a l'Ara, digui que les dates no són les correctes, però no senti la necessitat de justificar, argumentar o documentar per què les dates no són correctes, com si la seva paraula fos paraula de Déu.
És que és impressionant el nivell de degradació mental d'una societat on algú pugui afirmar que les dades no són les correctes i no hagi d'explicar res més. Perdó, però la data en un document, i això no deixa de ser un document, perquè això es fa servir per documentar que estan a la presó, quan comença a haver el lideratge natural independentista que ja és a Directe 68 que ho posa en dubte, la data és una peça essencial en qualsevol document. Perquè el pot fer nul de predret. Si un està signant una cosa per un document que no el volen fer públic fins més endavant i resulta que han posat una data posterior i ha mort un dels intervinents abans que arribi aquella data, ja es veu que és un document que és fals. Per tant, i tant, que és important la data d'un document videogràfic? Per tant, això requereix aclariment. Perquè hi ha un altre exemple, també, que sempre és molt fàcil. Quan tu tens tot el poder, no has d'explicar res. Això de la data guarda relació també amb les dues úniques vídeos dels actes de les Rambles. Resulta que hi ha 10 minuts de decalatge entre els dos vídeos i ja ens han dit, no, la càmera, doncs no. En principi, aquestes càmeres ja és mala sort que no tenen so. Les dues càmeres que ens han arribat, hi ha modalitats que tenen so i altres no. Hem tingut la mala sort que aquestes no en tinguin. Però és que, a més, l'hora és fonamental en una càmera. Perquè has de deixar constància de que si han entrat a robar o ha passat alguna cosa, poder justificar l'hora. Per tant, aquestes dates són curioses. I el fet que algunes siguin uns dies abans de l'1 d'octubre, més aviat seria un gol en pròpia porta. O sigui, és una filmació que es fa únicament i exclusiva per demostrar que sí que estan a la presó i tapant-se la boca, i resulta que la data és contradictòria amb el que es pretén demostrar. Déu-n'hi-do. I ja per acabar, el sainet que ens han explicat que això ho fa un pres que està de permís i que a canvi de diners ho hauria venut i ho ha fet amb... Perdó, també, a part de parlar, m'he d'aguantar el riure i fer dues coses al mateix temps em complica una mica. O sigui, tenim algú que està condemnat a la presó, on la intimitat i el portar-se bé amb els altres presos és vital, i resulta que està de permís i que per diners hauria venut el vídeo, i és un vídeo que ens el publica l'Ara, amb la qual cosa el que estem dient és que l'Ara hauria pagat per vulnerar la intimitat de polítics independentistes que suposadament l'Ara diu defensar, encara que ja sabem que dirigit per Esther Vera i finançat per Rodés i Carulla, independentista no en pot ser l'Ara. Però bueno, perdó, o sigui, estem aquí, imaginem que l'Ara ha pagat per vulnerar la privacitat dels líders independentistes. Clar, i aquest, per dos duros, perquè tampoc estem parlant que sigui un vídeo que valdrà milions d'euros, estem parlant de què? Per treure-s'hi rals, ara s'arrisca a que hi hagi una querella i li augmentin la pena, que si ja no hi ha una querella ja vol dir que tot és broma. El fet que hi hagi querella només vol dir que, com ja hem tornat a dir aquí que trobem a faltar la querella, ara corre cuita, com ha passat altres vegades, ara corrin a carallar-se, val? I llavors, a 3-2 duros, estarà més temps a la presó i a la presó li faran la vida impossible perquè, clar, que els altres presos, tots els altres presos, sàpiguen que és un que va vulnerar la seva intimitat, els hi farà una gràcia tremenda. I a més, per acabar-ho de rodonir, fan que els dolents oficials d'Intereconomia diguin el que ens tocaria dir a nosaltres, que és que el vídeo és fals i que es fa per beneficiar-los. Amb la qual cosa, ara, sempre, els que cobren per anar contra nosaltres i els tontos útils que li fan el joc ja podran dir, ah, mira, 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 igual que Intereconomia. Sí, és per això que fan que Intereconomia ens menteixi dient la veritat. Com que ho diu Intereconomia, és la manera de fer que la veritat sigui inacceptable per l'exèrcit processista llasgruquista. Aquest punt ens ha permès introduir el tema dels presos. Els presos o la situació dels que, recordem-ho, ens han traït, no una, no dues, no tres, sinó quatre vegades. No fent un referèndum el 2014 que van convertir en una enquesta, no aplicant el mandat del 27 de setembre del 2015, en el qual havien de declarar la independència en 18 mesos, no fer la independència el 10 d'octubre i no fer la independència el 27 d'octubre. Això és el que passarà als llibres de història, no si els van filmar amb un rellotge durant la seva intimitat. El que passarà a la història, feliçment, passarà a la història com una cosa que des de Directe 68 vam revertir. Però si no fos per l'aparició de Directe 68, el que passaria a la història és que ens van prendre la independència quatre vegades. És això del que hauríem d'estar parlant. I per això la importància dels presos. Nosaltres no diem que no siguin a la presó i nosaltres no diem que hi siguin per voluntat pròpia. A no ser que considerem voluntat pròpia la voluntat de que quan el poble sàpiga que els que treballen, diuen que treballen per la independència, treballin per Espanya i els hi vulguin fer la pell, doncs on sí que per voluntat pròpia prefereix estar jugant a tennis o escrivint les memòries que no que li facin la pell
pel carrer. O sigui, des d'aquest punt de vista sí que és voluntat pròpia. I, per tant, hauríem de fer un esforç de tenir clar que estem parlant de la independència de Catalunya, que la tenim més a prop, que l'hem tingut en 300 anys, o una de les vegades que més, per ser exactes. I això depèn de si prous milions de catalans aprendran i acceptaran la veritat de que aquests són traïdors que estan falsament a la presó, o no anireu prou ràpid perquè puguem evitar la traïció i ens robin la independència per ser 200 anys. Aquest és l'àmbit de dubte que tenim. No hi ha més enllà. O sigui, l'opció de que aquests ens hi portin, feu-nos cas, nosaltres venim d'on sou vosaltres i ens n'hem mogut. Nosaltres érem processistes, però ja hem sortit del show de Truman, ja hem sortit de la caverna de Plató, ja hem vist l'elefant a l'habitació. Per tant, nosaltres ni tornarem a la caverna de Plató, ni tornarem a entrar a fer el show de Truman i no fingirem que l'elefant és un peluix. Per tant, això només pot acabar que els que encara ho accepteu tot acríticament, us activeu i vingueu amb nosaltres. I només heu d'imaginar, és possible fer passar algú per pres perquè en realitat treballa per l'altra banda? Si la vostra resposta és no, us dono uns quants exemples per refermar-ho. És un personatge menor, Freddy Bentanachs, però Freddy Bentanachs va estar a la presó per ser de terra lliure, però és una persona que ha rebentat Estat Català, Solidaritat, que m'ha amenaçat de mort i que ara el tenen com a guàrdia pretoriana de Torra i ha sortit en imatges amb una armilla groga com fent-li de guàrdia de seguretat. Aquesta persona, si ha estat a la presó, no sabem si la van fitxar a la presó o no sabem si va ser perquè la gent cregui que treballa per Catalunya, però és que és una cosa que és normal. Si tu necessites que algú faci una feina important per l'Estat espanyol, la manera que ningú sospiti d'ell és fer-lo passar per la presó. És que podria intentar esforçar-me per explicar-ho, però aleshores estaria ofenent la intel·ligència dels que ja ho entenen sense que requereixi cap explicació. És que a vegades sentim que hem d'explicar lo normal. Lo normal no hauria de requerir explicació. La manera normal d'infiltrar algú és fer-lo passar per la presó. Un altre cas demostrat, i aquí tornem a lo mateix, si algú no sap que Felipe González treballa per la CIA és perquè li fa mandra llegir el llibre d'Alfredo Grimaldos, La CIA en Espanya, perquè està publicat i demostrat. Per tant, no és discutible que Felipe González és un agent de la CIA. Això o se sap o s'ignora, però veritat n'és. Està demostrat que el 70% dels atacs suposadament fet per l'IRA i la majoria de la seva cúpula quan van ser desarticulats eren tals al servei del Regne Unit. Què us imagineu, que aquests no els tancaven a la presó, tot i que cobraven de Londres? Però que no veieu que els haurien executat al cap de 5 minuts? Quan agafen una cèl·lula i d'aquells 5 resulta que n'hi ha 2 que treballen, 2 o 3 o 4 que treballen per Londres? Què us imagineu, que els fan sortir per la porta de darrere? Perquè els linxin la gent que té els seus familiars tancats a la presó per estar a l'IRA i sortiria un allà pentinadet bé, li farien la pell. Per tant, ja està demostrat. I un cas, i sabem el cas dels infiltrats de la policia que passen per la presó, és que a vegades sembla que o la gent o no veu pel·lícules o no interpreta correctament que les pel·lícules surten menys coses de les que passen en realitat, perquè els secrets importants se'ls guarden. I un altre cas que ens entronca amb el proper cas que parlarem, que és una mica de Wikileaks, no entrarem a fons, val? Però Julian Assange també juguen amb la nostra ignorància. Julian Assange de Wikileaks, a part de que Wikileaks em va trair, a part de que Naomi Wolf és la persona que va rebre les declaracions jurades de centenars d'escocesos dient que el seu vot no tenia codi de barres, és a dir, una persona que ha ocultat proves fefaents del referèndum Trump a Escòcia, resulta que és un del grup de suport central de Julian Assange. Julian Assange i Wikileaks té la funció prioritària d'impedir que la veritat del món se sàpiga. I per això no ens parlen d'11S ni d'11M, ni ens diuen que els processos irlandès, escocès, basc i català els porten Londres i Madrid. I no ens han explicat tampoc que les cites no és el que ens han dit, ni res de res de res. Però és que, a més, com ja hem dit moltes vegades, no pot ser que Julian Assange es refereixi als que diem la veritat de l'11S com a conspiracionistes, perquè tothom que està en la guerra de la dissidència, en l'àmbit de la dissidència, sap que el terme teoria de la conspiració l'hem de deixar de fer servir, perquè el va inventar la CIA en un memoràndum el 1967 per tapar la boca als que no es creien que la bala màgica havia canviat 5 vegades de direcció per matar Kennedy. Per tant, ja sabem que Wikileaks és mentida, ja sabem que Julian Assange és mentida. Llavors, tornem a estar en el mateix, i per això és necessari que ens formem i és necessari que ens eduquem. No podem esperar que el sistema educatiu, inclòs a la universitat, no podem esperar que els mitjans de comunicació ens eduquin. És obligació de cada humà educar-se en la veritat,
perquè si no ho tenim malament no només com a nació sinó com a espècie. Llavors, la història de que un país que altres problemes té com Ecuador planti cara als Estats Units per defensar Assange tenint-lo tants anys a la seva ambaixada, si això no forma part d'un muntatge global absolut, com ja hem dit altres vegades, no s'entén. Més quan un s'informa, i aquí tornem a estar el mateix, Yemen pateix un genocidi dels que pràcticament no se'n parla mai, comès per Aràbia Saudita, que és soci estratègic dels poders d'Occident. I això és desencadenat perquè es va oposar als atacs a Iraq o a Afganistan quan era membre del Consell de Seguretat. El seu vot no era necessari, però els amos del món no els hi va agradar i per això pateixen genocidi. Coneixent com coneixen l'exemple del Iemen, us penseu que l'Equador, per un tema que els hi va ni els hi ve, s'enfrontaria als Estats Units per protegir Assange? No. Està fent el seu paper a l'AUCA. I això ens fa, i per tancar el tema dels presos, perquè és que hem de... A part de ser dur, això és dur per la dedicació que suposa, pels riscos que comporta fer el que estem fent i per la duresa de ser insultats permanentment per aquells que volen el mateix que nosaltres, la independència de Catalunya. Aquestes tres coses fan això molt dur. Però també es fa dur haver que intentin netejar el cervell amb programes com Preguntes Freqüents, insulten allà l'Amer Anwar i surt l'Alonso Guevillas, que ja vam dir que li va anar d'un pèl que no és empresonat per estafa quan era president del Col·legi d'Advocats de Barcelona, i ara ens el pinten com un heroi, i els altres advocats també, el Boi aquest, i tothom parlen dels advocats. A veure si ho aclarim. No van declarar la independència, com han dit ells mateixos, i com demostra que no ho van inscriure al DOC, no van baixar la bandera, van acatar totes les ordres d'Espanya, van anar a eleccions convocades per Espanya, cap esportista va abandonar les eleccions, no es van assegurar fronteres i territori. Per tant, una burla. I com va respondre Espanya? Doncs en comptes del 116, que en un programa posterior entrarem a fons, però que és l'article que tocava aplicar, en concret l'estat de setge, que retira els drets de reunió, inviolabilitat, tots els drets constitucionals pràcticament els retira, doncs ells contesten amb el 155. És a dir, ho explicarem de dues maneres. Perdó, sembla que fa riure, però a vegades l'humor és la solució infal·lible. Aquí estaríem parlant com un nen que entra en un banc i ensenya el dit i diu «A terra, és un atracament!». Llavors ve la policia i el renya, i li diu als seus pares que el renyin, i després, al cap de temps, hi ha un judici on li demanen 30 anys de presó per haver atracat un banc. Hi hauria algun advocat digne de tal nom que no digués «Escolta, això és una broma», i que demani que el jutge... Perquè és una broma, no? Si la policia ja ha dit que és una broma i el nen ja ha dit que és una broma i tothom té clar que és una broma, i resulta que hi ha un jutge que manté la broma i hi ha advocats que mantenen la broma, és que estem davant d'una pantomima, no? És impossible que et demanin per rebel·lió si no has aplicat el 116, que és l'article que toca. Per tant, tots ells saben que tot és mentida. Els processistes, Llarena, a l'estat espanyol i els advocats, tots juguen al mateix equip, que és l'equip dels que se n'enfoten del poble, bàsicament, i resumit. I qualsevol advocat digne de teu nom hauria durat 7 segons en dir-ho. I no ho diuen per què, perquè tots juguen junts. Un altre exemple per entendre'ns com juguen junts, diu, era el penal més comprat de la història. El porter es tira 10 minuts abans de temps, l'altre xuta 10 metres per sobre del travesser, però l'àrbitre el fa repetir. És a dir, cadascú té ordres aquí de fer les coses més rares que pugui perquè això ha d'acabar sense independència. Per tant, si us plau, feu un esforç de pensar que només hi ha dues possibilitats. Que els líders de Catalunya són uns incompetents de talla criminal o són traïdors que treballen per l'altra banda. Feu l'esforç d'atrevir-vos a contemplar-ho. Com deia aquesta setmana a Facebook, si ets incapaç de contemplar que Junqueras i Puigdemont puguin treballar per l'enemic, Espanya ja ha guanyat perquè ha colonitzat el teu cervell. Seguint amb... I sempre és la sensació d'estar parlant... Fullejava un diari, malgrat jo, diguem, perquè certament, si un hagués de comprar un diari perquè
El desinforming és molt dur com a concepte, no? Però bueno, estava seguint i pensava, és molt fort perquè com és mentida tot el procés, això genera milers de petites mentides. Cada article que llegim valorant si és millor Pedro Sánchez que l'altre o veient quina obertura hi haurà, és com a... tot és crònica teatral, totes les pàgines d'un diari. La política és teatre al món, però en concret a Catalunya. I ara sí que et serà millor, i ara faran. Si tots treballen junts per enganyar el poble. Per tant, seguint en aquesta línia d'engany, vam comentar el programa anterior que el vaig haver de fer tard i amb un ull posat al suposat escàndol, vídeo i documents que un tal Rubén LG d'informàtics.cat faria que acabaria amb la carrera política d'Arrimadas i Rivera. I, bueno, feliçment vaig ser convidat al programa de Pandora Buscadores per l'Àlex García i, bueno, no era clar que ell intervindria, però dimarts va intervenir i va fer una explicació realment, explicar que havia rebut una carta de la República a Brussel·les, escrita en castellà, això sí, i amb faltes com una casa de pagès. Curiós, perquè ell al seu Twitter posa de hundido sense H, vull dir que és el mateix estil de faltes que resulta deuen haver anat a la mateixa i nefasta escola el Rubén aquest i el que fa les cartes per la República des de Brussel·les. Deuen ser companys de classe o potser són el mateix, oi? I també que al final no ho havia publicat perquè, com ell diu que treballa per Soros, George Soros, que és una de les persones més influents al món, i que l'havia trucat el fill de George Soros, Alexander Soros, i al final va trucar Puigdemont per dir que de moment no i que s'ho guardés, no? Bueno, doncs, jo penso que va ser una petita mostra de per què no ens posaran davant Puigdemont, Junqueras ni cap d'aquests, perquè jo penso que no els hi faria gràcia el que els hi podria passar. Ja vam desmuntar que una persona que diu que forma part del muntatge de les Rambles, que ell defineix com a muntatge i no estigui processat i a la presó per aterrorir 7.500 milions d'habitants, és que és un farsant. Que els que sí que estem amenaçats i ens hem plantejat l'exili, l'últim lloc del món que aniríem és a Londres, on Litvinenko i Skripal hi van acabar els seus dies, i que si resulta que el Regne Unit i l'Estat espanyol tenen oberts dos conflictes, com quatre conflictes, com el País Basc, Irlanda, Escòcia i Catalunya, doncs és l'últim lloc on aniries. Hi ha una cosa i l'altra i l'altra i l'altra. Però vaja, el Rubén va acabar donant-nos la raó pràcticament amb tot. Només la diferència, i és fonamental, la mentida aquesta que fan córrer que George Soros i els amos del món volen la independència de Catalunya. Ja ho vam aclarir. Aquí ja havíem de ser independents el 2014, però Mas i tots els altres fent de còmplice van fer aquella doble pregunta trampa i van convertir un referèndum en una enquesta. I des d'aleshores que anem en caiguda lliure. Per tant, demostrat que tenim tots els arguments, tenim el relat, i aquí l'important és que aquesta persona que és, sembla ser un ex, bueno, sembla ser, no va dir ell mateix, un exmilitar espanyol, que és curiós com a informàtic per la independència, doncs incideix molt en dir que els amos del món volen la independència de Catalunya i que hi ha un acord entre Espanya i Catalunya perquè que acabi havent independència. Això es fa perquè la bona gent del món estigui en contra de la independència de Catalunya perquè creu que el poder fosc està amb nosaltres, però és que a més una manera molt civilina de que els independentistes de bona fe continuen acceptant totes les coses surrealistes del procés com pensant que si papà Soros la vol i els amos del món la volen, encara que no entenem què passa, al final la pel·lícula acabarà bé. Perdeu tota esperança, ningú ens ho regalarà. Aquí o és no independència, decadència i descobrir d'aquí uns anys el trauma de que hem estat enganyats, o coratge a acceptar la traïció, desmuntar l'engany del procés, recolzar directe 68, obtenir majoria absoluta i declarar unilateralment la independència del Parlament. Són aquestes dues, i aquí ho fem al revés que fan ells. Aquí la que excloem és la dolenta per nosaltres. La que no existeix és que un conjunt de gent com Junqueras, Puigdemont, dels quals ja parlem els capítols 3 i 4, i tota la resta de la patuleia processista, ens ho portarà amb un llacet groc, naturalment. I només un breu comentari d'aquesta setmana també
haver parlat amb una persona que ens va comentar com el 17 d'agost, que bueno, ens hem acostat al primer aniversari i quan això sigui a l'agost farem un programa especial, no hi ha cap dubte que res del que ens han dit sobre el 17 d'agost a les Rambles, res del que ens han dit és veritat. No han vist les càmeres, fan aparèixer la documentació, suposadament els executen a tots, acordonen tot, els vídeos que han vist tots són falsos, també analitzats per experts, tots els vídeos, cap dels vídeos guarda relació amb la realitat. Per tant, tot és mentida. L'únic que queda per aclarir és si, com sembla, amb ells els és igual executar persones per poder promocionar els Mossos, per poder inventar Supertrapero i aquestes coses, i donar imatge de violència i ajudar, o si, a més, com hi ha coses que semblarien indicar, és un muntatge i no hi va haver atemptat. Nosaltres seguim apostant perquè hi va haver atemptat, perquè a ells les persones els és igual. Però sí que una cosa que hem confirmat aquesta setmana, quan una persona ens ha confirmat que quan arribava es va trobar totes les persones a Plaça Catalunya corrent cap a ella, això no guarda cap relació amb una camioneta baixant per les Rambles. Això guarda relació si hi hagués un tsunami que s'està acostant o un escamot de gent amb ametralladores que dispara cap on ets tu. Una camioneta que passa, que quan veus els vídeos, també falsos, hi ha gent que apenes es mou d'on està, que a mig quilòmetre més amunt la gent corri, com ja dic, com si un tsunami està a punt d'engolir-los, no guarda cap relació. Això guarda relació en un grup de gent que posa crits i posa la resta a córrer o ja que tots són actors, com sembla per altra banda. Però això hi entrarem a fons, com dic, quan s'acosti el primer aniversari. Abans de deixar-vos amb la carta de la Victòria Segura, agrair-vos la col·laboració de tots. Aquest és el programa, no entrarem a detallar tothom, però sí que és el programa més coral que hem fet fins ara. Per mi molt especial les col·laboracions d'en Xavier i d'en Mariano en els temes de teoria de la comunicació i la faula o la història que obre el programa. No dic els cognoms per no comprometre'ls, però també doncs, la gent que ho està escampant, que col·labora en l'edició, que col·labora en la redacció, i la Victòria Segura que col·labora en aquesta carta. Aquest és l'únic mitjà de comunicació, aquest és l'únic programa que tenim els independentistes, encara que us sembli el contrari. Ens correspon a tots mantenir-lo viu, fer-lo créixer, perquè arribi l'últim racó de Catalunya. Us deixo amb la carta de la Victòria Segura. David, amb la plaga groga que afecta Catalunya, aquesta invasió de llaços, estètica i ludisme groc fregant la histèria, aparentment sembla que no hi hagi cap sortida. Sobretot quan l'enemic enfoca tota la seva energia en anar glorificant el resultat d'una enorme fal·làcia, el d'uns falsos presos. El humanament reconfortant és que tots els poders fàctics sempre tenen trepitjant-nos els talons, els que posseixen el veritable antídot contra les seves perversitats, vendes de fum o els seus simbolismes de distracció. Malgrat pertany a consciències individuals aïllades i disperses per tot el món, sense connexió entre elles. És de suposar que la connexió es fa possible quan hi ha un augment d'aquesta consciència individual. Encara que representi una minoria, però capaç de despertar a poc a poc a la massa obnubilada o consciència col·lectiva, fomentant més possibilitats de comunicació i, per tant, de connexió amb possibles homònims dissidents. Davant d'una massa social assentada, la majoria de vegades en la ignorància o la desinformació, en la comoditat i en un excés de ponderació sobre l'objecte utilitzat com a engany. Un clar exemple d'integritat personal i d'activadors de consciència de despertar a la veritat sou en Lluís Botines i tu. En Lluís Botines, des del seu recull inèdit d'informació històrica, un tresor silenciat durant segles sobre el coneixement dels catalans d'abans de 1714, dels seus drets catalans, de les seves constitucions, del seu principat i de les seves formes de govern. Una labor que està contribuint a la informació real d'uns fets històrics ignorats pels interessos permanents d'un imperi colonitzador. I per una altra banda, la resistència independentista catalana, ara directa a 68, amb tu al capdavant, destapant l'engany i la reiterada traïció contra la independència de Catalunya. Sobretot amb aquesta forma de ser, he après que una consciència individual com la vostra és l'exemple per antonomàsia d'una consciència lliure. També he après que allunyar-se del grup no és una falta de solidaritat, tot el contrari. Qui ha tingut la voluntat d'allunyar-se del grup és qui va intuir en un moment puntual que el camí de la lluita per la veritat era l'única manera de cercar coherència personal, de potenciar la identitat i de fer justícia. I, per tant, de cercar la força i l'impuls necessari per crear, per descobrir, per construir, per desmuntar si calia la seva vida i la del pròxim sobre unes bases reals, objectives i congruents amb la seva forma de sentir, les quals l'ajudarien solitàriament a transcendir per fer un món millor. Alguns cops has manifestat quelcom místic, on un cert dia a la dutxa vas mantenir un diàleg intern d'una enorme puresa humana per decidir si seguir el camí amb el teu camí íntegre de consciència individual, motiu pel qual estem molts aquí formant part d'un col·lectiu minoritari que pretén empènyer la teva decisió
i que es veu capaç de despertar d'una vegada per totes a una majoria abduïda per una lluita inert on mai els durà la independència. I és que una persona cultivada en la consciència individual està millor preparada per ajudar els altres, que sempre vulgui viure en grup, sense plantejar-se parar i agafar una altra perspectiva, sempre condicionada pel seu entorn social, induint el conformisme. Un comportament psicològic social que s'origina quan es canvia d'opinió o de comportament sota la pressió dels altres, inclús mostrant-se d'acord amb afirmacions totalment equivocades o mostrades d'acord amb postures incòmodes però veritables. És a dir, quan el desig d'integrar-se en una majoria social resulta més potent que la necessitat de defensar la pròpia manera de ser, conviccions i, en definitiva, la veritat. Per tant, llarga vida als invulnerables, als valents d'esperit i de consciència lliure. Victòria segura. Som cada dia més, encara sou molts que sou aquest exèrcit invisible de resistents que conviviu per necessitat de subsistència en la banda fosca del règim processista, unionista, autonomista. Cada cop és més proper el moment de la nostra victòria, que és segura, com el nom de la nostra col·laboradora. Seguiu ajudant-nos, no us fallarem, estem a punt. Visca Catalunya lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'iVoox. Per nosaltres la D és la determinació de fer justícia als nostres fills, que els mereixen ser lliures, i als 300 anys que ens precedeixen. La I és informació. Ens els coneixem tots. Ens els coneixíem abans i ens els coneixem de 4 anys de lluita molt dura. La R és el nostre relat. Nosaltres no estem ara per fer dretes ni esquerres, ni per fer res que no sigui destapar l'engany immens que és el procés, declarar la independència i llavors tots junts fer un dels millors països del món, més net, més just i socialment més avançat. La E és la nostra estratègia. Que jo sàpiga, no hi ha altra manera de tombar un règim totalitari com és la Catalunya espanyola autonòmica, processista, que ajuntar persones molt valuoses que han estat reprimides per aquest règim precisament perquè no s'han plegat aquesta màfia. La C és Catalunya, que no requereix més explicació. La T és el talent i el treball del nostre team, que vol dir equip. Per tant, la E és la nostra ètica i la nostra èpica, i que l'èpica dels que han estat represaliats, no han tingut carrera política, no han tingut carrera econòmica, o els que ens vam animar a fer una vaga de fam i vam ser represaliats. I ens diem 68 perquè 68 escons són els que calen per poder-ho fer. I com que nosaltres sí creiem que som prou, sí que creiem que ho podem fer, i sabem que la via unilateral és l'única, i sí que estem preparats i sí que ho volem fer, doncs nosaltres anirem directe a tenir el 68 i la declararem.